Jo crec que la proposta de Manuel Valls, que ja veurem si és concreta, ja veurem si és concreta. Bueno, i va dir, enroda el món i torna a l'or. Sí, sí. Va, això va deixar obert, digues. Va deixar obert, però sí. Ja veurem, perquè ara mateix com a operació de màrqueting, cal dir que és una bona operació de màrqueting pel senyor Manuel Valls, que a França molt bé no li han anat les coses. Per Ciutadans? Per Ciutadans no sé si és una bona operació de màrqueting, perquè si després no és alcalde, no és la proposta de Manuel Valls, jo ja no sé què els hi queda, perquè si és un primer ministre de França no sé si haurà de ser la reina d'Anglaterra ja, però en tot cas jo crec que el problema, bàsicament, més enllà del senyor Manuel Valls, que a mi em sembla fantàstic que es pugui presentar tota aquella persona que vulgui, i només faltaria. Jo crec que es presa una buidor de propostes per la ciutat, és a dir, per la capital de Catalunya, de propostes en termes de ciutat, perquè el senyor Manuel Valls, pel que jo he pogut llegir, ha vingut aquí a parlar d'una altra cosa, que és probablement que hagués estat millor que l'haguessin presentat pel Parlament de Catalunya, perquè si ell el que li interessa, bàsicament, és el tema de la independència de Catalunya, que he vist que té molt interès en això, jo crec que les eleccions que li tocaven probablement no eren aquestes. Per tant, no en lloc de Carina Mejías, sinó en lloc d'Inés Arrimadas. Bueno, si el que vol parlar és d'això, crec que on pertocava era aquí.